Aquest curs, els patis es faran respectant les normatives sanitàries. Seran esglaonats, per nivells i amb mascareta. L'espai del pati quedarà parcel·lat en 5 espais que ocuparan els diferents grups estables dels diferents nivells. Primer d'ESO farà un primer descans de les 9:45 fins a les 10:10. Segon d'ESO, de les 10:10 a les 10:30. Tercer d'ESO, de les 10:45 a les 11:15. Quart d'ESO i batxillerat, d'11:15 a 11:45. Els de primer cicle tornaran a fer un petit descans de 10 minuts. Primer d'ESO de 12:20 a 12:30 i segon d'ESO de 13:15 a 13:25. L'accés als lavabos també seguirà un protocol de seguretat que s'explicarà a les diferents tutories. Hi haurà servei de cantina, tot i que recomanem dur l'esmorzar de casa.